dic Àlex, tinc 9 anys, visc a Mataró i vaig néixer a la Universitat de Estudis. Hola, em dic Víctor i tinc 10 anys. Visc a Mataró i visc a Mataró Pares. M'agrada jugar a futbol i fer molts esports. I també m'agraden les mates i també català i grec. No m'agrada estar sol ni fer res. Un dia em vaig caure d'un banc i no vaig poder anar amb ells i vaig anar a l'ambulància. Hola, em dic Cristiana Inosa i tinc 9 anys. Vaig néixer a Mataró el 29 de novembre del 2002. Visc amb els meus pares i la meva germana gran. M'agrada la música pop, cantar i ballar. No m'agrada el soroll, la música rock i l'òpera. Hola, em dic David i tinc 10 anys. Visc a Mataró i tinc moltes ganes de conèixer a tots els nens i a totes les nenes. M'agrada molt el futbol i ho practico. M'agraden tots els esports. M'agrada també la música rock i metàl·lica, però sobretot m'agrada veure al Camp Nou, al Barça i a la televisió. Hola, em dic Mireia, tinc 9 anys. El meu color preferit és el rosa. La meva música preferida és la de Justin Bieber i la meva millor amiga és la de Selena. Vaig néixer el 12 de novembre del 2010. Hola, em dic Laia, tinc 10 anys i visc a Mataró. Vaig néixer a Barcelona l'11 de maig del 2002. M'agrada fer gimnàstica. Tinc un germà que es diu Pau i va a la mateixa escola que jo. Estimo molt els mestres perquè em tracten molt bé. Bon dia, em dic Nara, tinc 11 anys. Visc a Mataró amb els meus pares. Vaig a l'escola Angela Bransana i tinc molts amics. L'assignatura que més m'agrada és radi i plàstica. El meu color preferit és el vermell. Soc divertida i m'agrada dibuixar. Hola, em dic Ethan i tinc 10 anys i tinc una cosa que es diu blu. El meu esport preferit és el futbol, dic argentona i soc bo jugant a futbol. Hola, em dic Denís, tinc 10 anys i visc a Mataró. Vaig néixer el 19 de setembre del 2002. Estudio a una escola que es diu Ángela Venezuela. Vaig a 5è B i m'agrada molt jugar a bàsquet, fer ciclisme, jugar a ping-pong i jugar a hoquei sobre herba. Hola, em dic Sergi, visc a Mataró, tinc 9 anys, vaig néixer el 17 d'octubre del 2002. La meva afició és jugar a futbol. De gran vull ser veterinari i m'agraden les mestres perquè són molt bones a mi.